Hola, amics de Telegrafies. Benvinguts una vesprada més a la nostra secció El diari de Mr. TG. Avui tenim amb nosaltres a un convidat il·lustre que va passar una estona agradable amb nosaltres. Ell és Xavi Castillo. Un aplaudiment per a ell. La primera pregunta, amic Castell. La pregunta seria: quan vas decidir-te pel teatre com a la teva feina de paper? Vaig començar més o menys a l'institut, vam començar a fer sketch d'humor i fèiem cosetes en algun cafè-teatre i tal. Però fa molts anys, és que jo què sé, què collons us importa a vosaltres quan vas començar jo fent el teatre? Ni us anava a prendre pel. Digues. Què t'impulsa a fer teatre humorístic / satíric? M'impulsa a fer teatre humor la situació del món actual, perquè a veure, no ho sé, és que el teatre humor a mi és el que m'eixia de sempre. Tu tires a fer alguna cosa i tires el teatre humor, no... També ha fet en altres èpoques d'altres etapes de la meva vida, he fet teatre més seriós i tal, i alguns drames, però no és el meu. A mi m'agrada això, m'agrada el rotllo de muntar-me històries, fer paròdies, fer molt de sarcasme, un poc de coses d'actualitat, i no sé, m'agrada. Només... Més coses. Bueno, estem així a la Universitat Politècnica, després d'una actuació, amb uns friquis, tenim un friqui darrere la càmera, un altre friqui així al meu costat, i això, després hi ha dos xiquis ahí que no sé què volen algo sexual, no sé què és, i uno que està ahí darrere, però és com una encerrona, sabeu, fills de la gran puta? La censura t'ha arribat a jugar alguna mala passada? A veure, per una banda, la censura és un fenomen, perquè per una banda te porta problemes en alguns ajuntaments, que m'ha portat problemes, i hi ha ajuntaments en els que jo no he pogut actuar, i això és així. I per una altra banda, durant una etapa, diguem, quan hi ha polèmica, això te porta molta publicitat. Te porta una publicitat, diguem, gratuïta, que, bueno, benvinguda siga. El que passa és que, diguem, el que ha quedat de les censures és el que t'estava dient al principi, de molts ajuntaments, del PP, clar, el tipus de teatre que faig, com no, molts ajuntaments que no puc actuar. Clar, això és molt greu, perquè, clar, n'hi ha molt de públic, jo què sé, tu vas a Torrent, i jo tota la vida anava a Torrent a actuar, i ara no puc anar a Torrent, perquè està el PP. I és així, i t'ho diuen així. Si no t'ho diuen, no pots actuar ja en Torrent. La censura. Platja, muntanya o castillo? La fio o tío. No ho sé, jo què sé. La merda de la muntanya no em fa pudor, encara que la maneges en un bastó. Això és el més bonic de la muntanya. El teu menjar preferit? El meu menjar preferit. Mi menjar folla, però no les ha tastat. Però, home... És que no... Fraga o Rita Barberà o més allà, o un Menasatroa en els dos? Sempre Rita. Per la proximitat, a mi Rita m'ha portat moltes alegries. Oficialment, convidem a Rita des de la televisió autonòmica aquesta que teniu així, a que vingui a una actuació de Pau de Plom, però no de mai, no sé per què. Però volem que vingui i que s'ho passa bé, i això, públicament ho diem, n'hi ha xiques. Que vingui Rita, que n'hi ha xiques. Ven, Rita, hay chicas guapas, falleres. Què penses dels nassos dels pallassos? Això és alguna inquietud. Enfoma! Els nassos de pallasso. Oi! Però és curiós, perquè actuant jo no me l'he posat mai, un nas de pallasso. Mai. L'única volta, la primera volta que m'ha posat un nas de pallasso, ha sigut en l'últim espectacle que faig d'oso polar, i apareix l'oso amb el nas, apareix i canta una cançó de West Side Story. Canta aquella de There's a place for a... Em comenten els companys de direcció que... Tens fam? Sí. De pasta? Sí. Espagueti? Sí. Bé, m'han comentat unes coses. Sou uns friquis, aprofita per a dir si està gravant que és una pandilla de friquis, xungos,
que no tienen ni puta idea de hacer tele, que no saben, uno lleva una chaqueta, una camisa de la naranja mecánica, pero que son de los Simpsons. ¡Frikis! ¡Frikis! Y este porta una melaneta, que igual después nos veo por una melaneta. ¡Oh, un altre friki! Senyor Xavi, abans d'acomiadar-nos del nostre programa El Diari de Mr. TG, podria vostè acomiadar la temporada dirigint-se als nostres telespectadors més fidels, que són 2 o 3? En directe per a Telegrafies, l'últim programa de Telegrafies, així ja s'ha acabat, làstima que terminó la temporada que ve, tornarà Telegrafies i tenim així en directe a la Rita que acomiada també el programa Telegrafies. Telegrafies! Venga, tráeme otro gin tonic. Venga, alumno. Se n'ha anat la càmera. Ja està. Ahora sí. Què? I ara què? Que és un plano de mi polla de mi su. Amics, hem acabat la nostra entrevista amb Xavi Castillo. Xavi ja se n'ha anat. I nosaltres, des de Telegrafia, ens agradaria que quedara molt clar que no ha estat una entrevista falsejada. Ha sido una entrevista completament real, verídica, objetiva i de periodisme de vanguardia.